avui parlaré sobretot del concepte de la revolució no sortia màgic i parlaré sobretot del concepte de subjecte en Gramsci i en Lenin i veure també des d'un format de procés, la formació processual del subjecte als dos autors. I important també avui que parlaré com a militant comunista. Soc militant comunista del Partit Comunista de Canàries i també professor, i ahí està Loreto també, hola, del Departament d'Antropologia de l'Autònoma de Madrid. I bueno, l'important, quan parlem d'un fiat màgic i parlem d'un procés, estem parlant d'un text que es diu Utopia, on Gramsci parla de el socialisme no s'impone, sinó que s'ha de construir. I és aquesta idea de proposta de construcció del subjecte, em sap greu que estic una miqueta malalt, lo que serà important per la construcció i veurem com se construye o com és el procés de construcció del subjecte revolucionari des de la idea de partit com un principi, com ha dit ja abans Lando, un principi col·lectiu. Per a fer aquest hem de donar un gir epistèmic. Un gir epistèmic també a la mirada que hem donat, i aquí lo posa el Ney, al 33 liceu sobre Lenin, quan diu que hem de fer també no només la transformació del partit, sinó també la transformació revolucionària del subjecte. Quan tenim un projecte de comunisme hem de tenir un projecte de subjecte, i aquest és molt important. I el següent ja lo tenem a Massimo Modenesi, que és un autor en què he pogut parlar moltes vegades i estem els dos a la mateixa construcció, que és l'emotiu del Gramsci no és només la confirmació d'un subjecte col·lectiu autònom incert a la disputa hegemònica. I va ser molt important comprendre aquest gir epistèmic. No és només mirar el subjecte des de la subalternitat, sinó que hem també de mirar-lo a una idea d'una proposta a futur. I és aquesta idea de procés de futur, el que és important. Per això, també, el Modenesi ens diu que tothom està mirant el subjecte com a sujetament. I el que hem de mirar és donar un gir epistèmic per a poder mirar el subjecte com a subjectivació política. Si lo mirem así, diu el hombre organizado es una forma de partit, i és l'organització des de la forma de partit, o des de la desubjectivació, com ho diu el Didi Huberman quan parla, per exemple, de desitjar desobedecer. És desubjectivar des de la pràctica. Per això el partit no és només un partit des d'un sentit d'organització, que ho parlarem, que el Lenin ho té molt clar a un moment, sinó que el Lenin està fora de la història, a veure si comprendem aquesta idea, està fora de la història, però el 17, quan entra dins de la història, perquè el canvi històric li permet entrar i puc guanyar al moment històric perquè ha fet l'organització del partit abans. El cas de Gramsci és l'invers. Gramsci està dins de la història, està a la lluita del Bienio Roig, està al Parlament d'Itàlia, i quan se trenca fora de la història, perquè ja entra dins de la prisó, el que està fent Gramsci és escriure Furewig per la posterioritat, per el concepte alemany de transcendència. I és aquí on va parlar també del projecte del subjecte revolucionari, i aquí és també el que està pensant, el mateix que en aquest cas que jo, el Massimo Modenesi. Jesús Ibáñez diu que el individuo es el objeto más cuidadosamente fabricado por el sistema capitalista. I aquest és veritat, és una construcció. I també el Lenin diu, podemos y debemos emprender la construcción del socialismo no con el material humano fantástico especialmente creado por nosotros, sino con el que tenemos como base del capitalismo. I aquest és el punt important quan parlava abans Joan, sap greu, és el que té la malaltia, parlem tots els dies quasi, Joan, l'Alzheimer, tio, quan parla també de la necessitat de la construcció del partit i de la necessitat històrica del partit. Quan fa Lenin aquest canvi? El que diu el Togliatti i també el Peter Thomas és l'estadia al Moscou. És aquí un canvi, i aquí sí que hi ha més controvèrsia en Antoni Di Meo que pensa d'altra forma, però sí que és important l'any 22-23 quan el Gramsci està al Moscou i comença a parlar d'aquest canvi en las modificaciones de las relaciones de poder. En esta noción, lo que Gramsci puso como base de todo su pensamiento y toda su acción futura, esta fue la conquista más grande por él realizada, el entender que teníamos que hacer unas modificaciones históricas para el progreso. No és només pensar només al subjetament, és a dir, a la pressió del subjecte, a la coacció del subjecte, sinó pensar que el subjecte pot ser
un procés per sortir de la subalternitat. I el Peter Thomas pensa el mateix quan va a mirar el progrés hegemònic històric. És dir, aquesta idea de progrés, de com poder sortir de la història. Si la història sempre ens dona per el mateix lloc, com pot ser el subjecte per pensar, per desitjar d'un procés diferent? Aquí el tema de l'espontaneïtat és molt important, i abans el Joan, quan parlava de l'espontaneïtat com un dels processos més importants, llevar las ideas socialistas a la conciencia política y a la masa del proletariado y organizar un partido revolucionario se liga con un movimiento obrero espontáneo. I esto és molt important. Fa ja anys, al 2017, he pogut fer una obra de teatre sobre Lenin que hem pogut fer aquí al Palau de la Virreina, i una de les idees més importants d'aquest moment és pensar que, a una cita de Lenin, que diu que el partit ha d'arribar a la vida, no només a la vida política, sinó a la vida intel·lectual, moral i política d'aquestes classes. Com diria a paraules de Gramsci, una reforma moral i intel·lectual, però a paraula de Lenin. El partit ha d'arribar a la vida quotidiana de la gent, perquè les revolucions, l'acció política no se parece en nada a la cera de l'avenida Nevsky. És dir, les revolucions no són només sempre és tot fàcil. I l'he dit també a diversos llocs. Per exemple, si pensem a l'estat espanyol, des de 2010 a 2024, els últims 14 anys, hem viscut un procés que és el 15M a Madrid i l'1 d'octubre acá. I hem vist dos moments històrics on se trenca l'hegemonia. I com no tenim una esquerda organitzada, l'hegemonia sigue el camí. O com molt, podríem arribar a una revolució passiva. Però n'hi ha un canvi històric en aquest moment perquè no tenim organitzades les forces polítiques. Lenin, des del punt de vista de la que va ser la Unió Soviètica, i Gramsci, des de la traducció, que també ha dit abans el Joan, la traducció a la Itàlia de lo que és el procés soviètic, estan pensant en com puc fer a la situació concreta del moment històric concret per a tornar a poder canviar. I em sembla que és molt important que dins de tot aquest hem de tenir la idea de subjecte revolucionari. Per exemple, a les cartes de Yu, Lenin diu: abans de febrer, què hem de fer el partit? Propaganda política. A una etapa de replegament. Des de febrer, derrocar al zarismo. És el moment del príncipe Lvov i després ja el Kerensky i luego, gràcies a la contrarrevolució de Kornilov, ja podem parlar d'un moment de transició històrica. Al mateix any hem viscut des de febrer fins al novembre 3 processos que consigue arribar el Partit Revolucionari perquè està organitzat d'abans en agafar la història i aconseguir guanyar primer el poder i després l'hegemonia. Que aquest és, com ha dit també abans el Nan, no és el mateix agafar el poder que agafar l'hegemonia. Per això l'estat i la revolució, Lenin és molt clar, no és només arribar al poder. No podem arribar al poder a la mateixa instrucció, a la mateixa maquinària política que teníem abans. Hem d'arribar al poder perquè hem de derribar el poder i després ja haurà una extinció de l'Estat. Però primer hem de derribar el poder existent. I per a derribar el poder existent hem de tenir també un projecte de com arribar a uns altres llocs, de com arribar no només a la vida política o no només a la vida econòmica. És pensar, i aquí del Gramsci és molt clar, de la base i superestructura com dos conceptes totalment desorgànics. La base i la superestructura, si jo canvio elements de la base, canvi també moments de la superestructura i a la inversa també. Per això, si parlem des del punt de vista de Lenin, estaríem veient el partit com la fàbrica, com el moment que pensem la fàbrica com la possibilitat de canvi. Sin embargo, el Gramsci fa al quadern de l'americanisme i fordisme pensa des de l'altre lloc, i és com convertem la fàbrica, la construcció del subjecte. Si arribem no només al partit com a fàbrica, el cas de Lenin, sinó pensar a la fàbrica com a partit, com el lloc on jo puc construir un subjecte. I així estarà pensant el Gramsci quan pensa en americanisme i fordisme. El subjecte capitalista ha nascut de la fàbrica. És la fàbrica on té el lloc de canvi. Què vull el Lenin? Que el partit funcioni d'un mode organitzat com el mateix que una fàbrica. Per pensar aquí és molt important aquest paràgraf que hem rescatat gràcies al Nando que ha fet la traducció del Marcelo Musté,
¿vale? I que està dins del quadern 10, el paràgraf 54. Cuando el Gramsci está pensando qué es un hombre. Y no es más importante la reflexión de qué es un hombre, sino de ver también el destino del hombre. En el sentido de qué condiciones actuals partim para poder construir un altre subjecte. No és el procés d'individuació, com pensa, per exemple, el postestructuralisme Sismondon, el projecte de procés d'individuació. No és pensar només al individu que ha nascut dins del projecte liberal, primer amb Descartes, i des d'allí guanya ja, sobretot ja a Hegel com el culmen del projecte d'individuació, del subjecte individual. El que estem pensant és a un subjecte que fa una construcció relacional. El que fa el Gramsci és recuperar les tesis sobre Feuerbach, principalment la tesis número 6, i pensar que jo canvi els elements relacionals del subjecte. I el que ha de fer el partit és pensar com puc canviar aquests elements. Fixem-nos que el Gramsci, i tot aquest són texts d'abans de la prisió, hi ha un text que diu el Partit de la Revolució, dice el partit és un reactivador psicològic del subjecte. Un altre text que diu el Partit Comunista, dice és una liberació íntima del subjecte. Hi ha un text que diu que a Seri, que fa una assignatura a un altre nombre, diu hem perdut el vincle a la nostra classe. Hem de tenir el vincle físic, que dirà també més endavant. Per tant, necessitem tenir un partit pensat per la fase de resistència, per la fase de reactivació i per la fase de l'ofensiva. El Lenin ja va fer aquest. No és el mateix Lenin, com ho deia també abans el Joan, el Lenin que pensa el què fer, de 1903, no és el mateix el Lenin que està pensant al començ del 17 i no és el mateix Lenin que pensa en l'infantilisme, en l'esquerdisme, perquè ja és un partit que ja ha guanyat i que està mirant com poder fer la reactivació no només per a la URSS, sinó per a l'Europa occidental. De fet, és molt, molt important en els annexos d'aquest últim llibre totes les cartes que té i tota la reflexió sobre el paper de Bordiga, és a dir, de l'oposició d'esquerdes al Gramsci. Y por último, fijemos que el partido va unido físicamente a la clase. Y eso es un text de la preparació per al tercer congrés del Partit Comunista del Gramsci. Tot aquest per dir que el subjecte té la capacitat d'agència. No és només el partit en un sentit, com podíem veure, estructuralisme, que surt del subjecte. El subjecte té un paper dins de la història i el partit és la composició de molts subjectes. És aquest principi col·lectiu, és aquest recuperació. Per això el Gramsci torna als quaderns 8 i 13 a Machiavelli, perquè està tornant a la idea d'un principi col·lectiu, a la possibilitat d'una construcció comunista de molts individus que construeixin un subjecte plural. De fet, i aquí el Peter Thomas a mi em sembla que dona molt bé, per a Gramsci el partit és un partit composicional. Hem de pensar el partit com un sketch, com una sèrie d'accions, com un partit de la praxis política. No és només un partit com funcionen ara els partits comunistes, que ens trobem, parlem de nostres merdes, i perdó per lo de parlem, estem junts i estem coses, i sí, discutint uns altres texts, i dient, no, és que la gent està equivocada, no, és que la gent no arriba, i sempre pensant que nosaltres tenim la veritat, i la gent va fent unes altres coses, i pensant, no, és que la gent, i el partit encara està pensant des de la falsa consciència en Bujarin, no, és que la gent està equivocada, és que la gent, és que l'extrema dreta, és que no estem guanyant el carrer, i el carrer, i a més, aquí en Catalunya, més que en un altre lloc, el carrer sempre és el nostre, no? I el partit està fora d'aquest carrer, el partit com a idea. El que fa Gramsci és reflexionar, no, el partit ha d'estar a la vida quotidiana de la gent. És aquesta l'única possibilitat de sortir com a projecte. Per això, Massimo Modenesi pensa que és un procés fins a arribar a l'hegemonia. És la subalternitat, però quan el subalternus veu que cal sortir d'aquesta relació, comença un procés de escissió. I aquesta escissió és també l'element de l'autonomia. I quan construïm aquesta autonomia i podem tenir el partit que té la seva autonomia, és dir, la classe obrera o la classe treballadora interseccionalment té les seves estructures fora dels elements burguesos, pot pensar en construir un projecte hegemònic. Perquè la construcció del projecte hegemònic és el que fa Lenin
a la URSS al 17 i els següents anys, i el que està pensant Gramsci, sobretot al primer quadern, quan ja comença a pensar els paràgrafos 43-44 de no arribem al poder i després mirarem què farem. Hem de tenir, abans d'entrar dins del poder, hem de tenir un projecte d'emancipació. I aquest projecte d'emancipació no pot ser un element de coexistència. I aquest és molt important també quan Raymond Williams parla de contrahegemonia. No és una hegemonia alternativa, no és una hegemonia que coexiste a l'altra hegemonia, sinó que és un element d'hegemonia que ha de lluitar i ha de guanyar o perdre aquest element. Quan pensem així, el partit, com ho diria Lukács, és passat, és present i és futur. Estan pensant en aquest element de centralitat del partit. I el partit és l'element de mediació amb la realitat. I aquí un text molt interessant per a pensar aquest element de mediació amb la realitat és Isabel Egaro, Estratègia i Comunisme. Comunisme i estratègia, perdó. Quan pensa que el partit és el que pot fer aquesta mediació. I he posat també una bibliografia mínima per avui, per si algú de vosaltres vull, li puc donar el PowerPoint o així. I ja després ja parlarem i discutirem el que vulgueu. Moltes gràcies.